Clandestina, proa, cambrils, proa. Tots i fills, aguanteu, aguanta, cambrils, aguanta, Santa Cristina, quiet, Santa Cristina, quiet, tots. Hòstia, va molt bé, Va molt bé, Estan forts aquests, cago en Déu. Ja veus, quina trampera, tu. Guaita'ls. Espera, que sí. No sé fer dues coses alhora, o els miro a ells o gravo. Molt bé. Com van, a veure... Vinga, va, aquest llarg. Hi ha onada, Onades costa més, no? Costa, sí.
Són 5 giros. Està molt bé, Home, és una finada, això? Ojo, És el més fort, això, Vale. Cau un dent aquests, són en guerra, Estan allà, estan allà. Molt bé!